La nuestra intención a la hora de mandar a esta entrevista era trasladarle que las personas con síndrome de Down volvían que se tinguían en cuenta, porque formen parte de esta sociedad. Son personas con opiniones y gustos diferentes, pero nos une una voluntad. Volem ser un ciutadà de ple dret. Volem viure de forma autònoma. Desitgem ser educats en un entorn inclusiu. Desitgem ser útils a través d'un lloc de treball ordinari. Qui fa els sindicats per la defensa dels drets laborals de les persones amb discapacitat? Primer, el sindicat el que està intentant és que les persones amb alguna discapacitat tinguin l'oportunitat de treballar. Hem intentat fer moltes coses, perquè aquest és un tema que ens preocupa molt. I el país té unes lleis que en teoria hauríem de facilitar la incorporació de les persones amb alguna discapacitat a l'empresa, perquè fins i tot hi ha alguns percentatges obligatoris d'incorporació de persones, no? Uh-huh. En la pràctica, la llei no es compleix. I quan es compleix, es fa o bé pagant, hi ha empreses que hi ha alguna possibilitat, doncs, de que si demanes a l'administració puguis pagar, no complir amb el percentatge que et pertoca de persones amb discapacitat a l'empresa, i algunes empreses fan això. Jo comparteixo plenament el vostre manifest de que l'Estat, el pagar un subsidi o un tipus de pensió no ajuda a que les persones puguin sentir plenament realitzades i a fer una vida absolutament normal, no? I per tant, nosaltres des d'aquest punt de vista creiem que el que es tracta és que les empreses no només compleixin els seus percentatges, sinó que fins i tot es reservi llocs de treball per a aquelles persones que tenen algun tipus de discapacitat, no?